Hi ha llocs que no necessiten fer soroll per deixar empremta. Llocs on el temps baixa el ritme i tot sembla tornar al seu lloc. El silenci, l'aire fresc, els camins infinits, la calma que no es pot explicar. Només cal arribar-hi i alguna cosa canvia dins teu. Perquè de vegades només cal tornar a mirar, tornar a sentir allò que sempre hi havia estat. Respirar fons, caminar sense pressa i aturar-se sense motiu. En Flexipass, aquest estiu redescobreix Boí-Taüll, La Molina, Vall de Núria i Vallter. Un sol pas, maneres infinites de viure al Pirineu. Perquè potser no es tracta d'anar més lluny, sinó de tornar a sentir. Torna a sentir el Pirineu. Flexipass, el teu accés sense límits.